Feia 11 anys que el balanç de l'atur no era tan negatiu com el 2020. El 2008 i el 2009, una crisi financera d'abast mundial duia conseqüències nefastes per a la construcció, els serveis i, en menor mesura, la indústria. L'any que acabem de deixar, l'atur s'ha disparat un 22% per les repercussions d'una pandèmia mundial que ha castigat especialment un sector, els serveis. De cada 4 nous aturats, 3 són d'aquest sector. Un 11% són de la construcció i prop d'un 6% de la indústria. En termes relatius, el sector on més ha crescut l'atur a Terrassa és l'agricultura, un 30%, tot i que la ciutat és testimonial. Els serveis ho han fet en un 26%, la construcció en un 20% i la indústria en poc més del 9%. La pandèmia tampoc ha afectat per igual homes i dones. L'atur masculí ha crescut en un 28%, mentre que el femení ho ha fet en un 18%. En la variació mensual de desembre, la diferència encara es fa més evident. La desocupació en els homes creix un 5,5% i en les dones menys d'un 2%. Tots els perfils ocupacionals s'han vist castigats per la situació. Els que més han patit les conseqüències de la pandèmia són els treballadors de la restauració i venedors, amb un 28% més d'aturats. Paradoxalment, els segueixen ben a prop els professionals científics i intel·lectuals. Els menys afectats són els directors i gerents, amb menys un 7% d'increment, i els operadors d'instal·lacions i màquines, un 13%.